Som el 1889 i Anglaterra és governat per una reina. Vells costums d'altres temps, tanqueu els ulls i junts anem cap al 1889, al bell mig de la ciutat on sempre plou. Som a Londres, aventures de novel·la. És l'home més astut de Londres. Tothom es pensa que és un geni, l'estrella més brillant del regne. Tothom voldria ser al seu lloc perquè és el més astut de tots. És l'home més astut. Tothom es pensa que és un geni, l'estrella més brillant del regne. En Sherlock Holmes és l'home més extraordinari, més genial i més astut.